Pastis i Wenry arriben a Andorra. Per fi, els reis de la màquina aquí, al Club Bandidos, en una nova edició de l'Andorra Remember Festival. La edició més salvatge de totes, amb els reis de la màquina, com dic, Pastis amb Wenry, però també estaran Rubén XXL, els nostres residents Marqui, Vega i Nayara, cantant els himnes que van marcar una època. Andorra Remember Festival, edició Pastis amb Wenry, aquí el dissabte 9 d'agost al Club Bandidos. Prepara't per la nit més salvatge.